A qui ens aniria a saludar? Sí, jo volia saludar els fans meus, els fans del Pirata, dir que estem aquí en plena Rambla a Barcelona i feia 4 anys, som un molt bon motiu perquè des de la campanya 2010 no havíem vingut, no havíem passejat i és un dia històric. I anem aquí fent el Quanchi, anem al Salassi de Car, que fan el festival Montjamón i bueno, per allà estarem, anem una mica, no? Així, de festa per Barcelona, a veure si composem cançons noves. Barcelona, la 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 la, Barcelona. Ve un taxi de Barcelona. Qué verídico que hemos venido hasta la ciudad condal. ¿Qué te crees tú?